L'església, tal com la podem contemplar, és una edificació força complexa i molt singular. En principi, sembla com si el pla inicial fos reformat ja des de l'inici i abans d'acabar-se la seva construcció, o bé que la reforma es produís immediatament després del seu acabament per causa d'un esfondrament parcial de l'obra original o per un canvi de projecte. Això es pot deduir observant les tècniques de construcció i també les semblances que hi ha entre la capçalera i la nau que encara resten. Tot fa suposar, doncs, que l'absis del migdia no s'acabés de construir i que es produís un canvi de projecte quan encara l'obra original no era acabada del tot i es substituís aquest absis per la nau actual. S'ha de dir que la seva construcció és bastant diferent de l'estil de les esglésies d'aquell temps, ja que sempre les orientaven de forma que l'entrada fos a sol ponent i la capçalera a sol ixent. La construcció de la de Sant Cerni de Cabó és totalment al revés. Capçalera a sol ponent i la primitiva entra a sol ixent. La raó pot ser la forta influència del monestir de Sant Cerni de Tavèrnoles, on la seva església està orientada de forma semblant i amb un absis de 3 voltes com la de Cabó. No ens pot estranyar gens aquesta influència per la forta vinculació dels senyors de Caboet amb les valls d'Andorra i els territoris propers al monestir de Tavèrnoles, com a senyors de les valls de Sant Joan Fumat. Sigui com sigui, des dels seus inicis fins l'any 50, aquesta venerable església ha sigut el lloc de pregària i de culte, on s'ha mantingut viva, en el nostre poble de Cabó, la flama de la fe. En ella foren batejats, alimentaren la seva fe, es casaren i reberen cristiana sepultura tots els nostres avantpassats. Molts de nosaltres encara hem nascut i viscut els nostres primers passos com a cristians en aquesta secular església. A més, és un testimoni permanent dels successos de la nostra vall i de la importància històrica de les nostres terres. No es pot deixar perdre. Amb quin goig més gran celebrarem tots que per iniciativa i coratge d'alguns es restaurés el teulat tornant-lo a la coberta original de llosa i impedint així el seu esfondrament, tot reforçant la seva estructura. Volem subratllar i agrair l'empenta i coratge animador d'en Lluís de Cal Bossa, ja que, sense el seu esforç, potser no s'hauria realitzat aquesta important tasca de restauració feta en tant d'encert, respectant tot el seu caire original. Malauradament, des que les cases del poble es van anar construint en el lloc actual, l'església restava molt desavinent i incòmoda per la seva llunyania i pel costerut i mal camí. Tampoc era acollidora perquè part de l'antiga rectoria i el seu entorn estaven totalment ruïnosos.
Per aquesta raó, ja des de molt temps enrere, començà a despuntar la idea de fer-ne una altra, més propera i més assequible. Aquesta idea sembla ser que va començar a sorgir abans del trasbals de la Guerra del 36. Cap a l'any 1920, essent bisbe de la Seu, Monsenyor Justí Guitart i Vilar de Bo, i rector Joan Soler, s'estudià la possibilitat d'una nova església. El lloc escollit era al final del prat del Trota, entre el riu i l'Anglada. El Trota donava ben gustosament al terreny. Certament, el lloc era ben adient, proper a tots els veïns i molt vistós. Es varen fer passes i, de comú acord, es reservar diners dels Pins, 45.000 pessetes, que es depositaren a la caixa diocesana del Bisbat d'Urgell. No s'acabà de perfilar el projecte i, al quedar aturat, es repartiren aquests diners entre els veïns. Fou motiu de discòrdia, ja que els diners dels Pins només es poden destinar a obres de millora del poble. I l'església era qüestió del bisbat. Per tot això, es tingueren de retornar al fons comú. No gaire més tard, començà el malestar polític i les tensions que conclouen en la Guerra Civil, i el projecte d'una nova església quedà totalment oblidat, esperant temps millors. Mentrestant, la tempesta de la guerra deixa molt malmesa l'estructura de la vella església. Uns exaltats cremaren el magnífic retaule de l'altar de la Verge del Roser, obra artística comparable al retaule d'Abella de la Conca, el retaule de l'altar major i les diverses imatges de talla, juntament amb els ornaments, els pendons i banderes de velocíssims brodats d'or. Les campanes foren arrencades del campanar i tirades dalt a baix. L'arxiu parroquial no es va cremar en aquells moments. El van portar al jutjat, confiant-lo al jutge Joan Graell Canal de Cal Canonja. Cap al final de la guerra, s'apoderaren de l'arxiu de l'església cremant-lo juntament amb els documents propis del jutjat i matant el jutge que s'hi oposava. Al principi d'aquests malaurats anys de guerra, l'església, la rectoria i les seves dependències són lloc d'acolliment d'un bon grup de refugiats. Posteriorment, i cap al final, fou ocupada per presoners de guerra. En aquests moments, a Cabó hi havia uns 300 presoners, la majoria d'ells a l'església. Com podem suposar, quedà molt malmesa, tota ella fumada i desfeta. Quan retornà la pau, el poble de Cabó no tenia església apta per les celebracions. Les primeres misses eren oficiades a l'escola del poble. A poc, es va descentar la vella església gràcies a l'ajuda d'un pintor, Rodrigo de la Puerta Torres, exiliat polític a Cabó, que la va pintar de nou i la decorà amb pintures i imatges murals. Els veïns del poble hi col·laboraren aportant la seva ajuda. Imatges, estovalles fetes de llençols brodats i de records familiars. Un cop enllestida,
es tornà a obrir el culte. Amb tot, no recupera mai el que havia sigut. Es torna a parlar i a revifar l'antiga idea d'una nova església. Mossèn Francisco Vigordà, rector en aquells anys, juntament amb alguns dels poble, pensaren en construir-la on hi ha l'actual garatge de la Montserrat. Per manca d'empenta, no es decidí res.